piloto, siento el piloto y la tripulación. Marinos por pedazos de corazón. En la mar brava se lo trago. Cosirà és una paraula llavor. Com diu la poeta i veterinària de camp Maria Sánchez. Significa anar a donar una volta per comprovar si persones, altres animals o plantes estan bé. Si necessiten ajuda o cures. Implica alguna cosa més que mirar, vigilar o revisar. És estar pendent d'allò que ens rodeja. És emparar, reunir, casar. Recorda una antiga paraula riu, Eulaveia. Cosirà és posar el cos. Les mans endinsades a la terra cuidant arrels. Cosirà és mirada atenta i saber, també, que algú ja no hi és. Cosirà és reivindicació dels marges. Una atenció per allò comú. Allò que, com un mirall, d'alguna manera ens explica. I com aquell vell home, nascut abans de la guerra, totes dues, paraula i cos, en perill d'extinció.